L'esponjament de Can Anglada comença la seva tercera i darrera fase. Es fa 2 anys més tard del previst per algunes dificultats en el reallotjament del veïnat i també per la Covid-19. Dels 9 blocs afectats pel projecte, se n'han enderrocat 5 de 2 illes i s'han reallotjat 127 famílies. 2 edificis més s'enderrocaran les properes setmanes i en quedaran 2 que es tiraran a terra entre l'any que ve i l'altre. Els edificis interiors on ara s'actua són contigus i afecten 40 habitatges. Estan situats als números 1 i 3 del passatge de la Concòrdia, a l'illa delimitada pels carrers Jacint Elies, Sant Crispí, Sant Damià i el passeig 22 de juliol. L'enderroc començarà d'aquí a uns dies, un cop s'hagi retirat a partir d'aquest dijous la teulada de fibrociment dels 2 edificis. Aquesta tercera i última fase es completarà abans de 2 anys amb l'enderroc de 2 blocs de l'illa del costat, al passatge de la Previsió. Ara s'estan fent els tràmits d'expropiació dels pisos afectats. Els treballs van a càrrec de l'empresa Ercal Diggers SL i tenen un pressupost de 168.000 euros que inclouen l'urbanització provisional de l'espai alliberat. El pla d'esponjament de Can Anglada es va iniciar el 2012 per reduir la densitat d'habitants molt alta en algunes illes del barri. El projecte suposa una inversió total de 16 milions i mig d'euros finançats a parts iguals entre l'Ajuntament i la Generalitat a través de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. L'esponjament afecta 9 blocs interiors i 184 habitatges i inclou la urbanització definitiva dels espais alliberats en les 4 illes on s'intervé. Aquesta actuació es farà un cop completat l'enderroc dels 9 edificis.